al mateix temps d'estar obert a tota persona, home, dona, d'una mentalitat, d'una altra. El projecte Homo vos donava un temps de pràctiques i de formació. Però una de les idees que a mi me varen impressionar també, i crec que val la pena dir-ho perquè l'hem mantingut tot el temps en això molt clar, és que és aconfessional i és apartidista. I tenint en compte que havia estat per una part el bisbe, el promotor, juntament amb el Consell de Salut, jo tot d'una vaig anar a dir-li, mira, dic, jo m'agradaria fer projecte Homo, jo estic dispost a lluitar per això, però amb algunes condicions, concretament les dues primeres aquestes. I ells dos, que eren grans persones, ho varen acceptar i assumir.